Qui la vol? Qui la vol? Qui la voldria? Qui, la tarda? Tarda meva tan blanca i refiada, tan senzilla. Qui la vol? Qui vindrà? Qui la prendria? Com jo ara, tot el cor, tots els ulls, espurnant d'ales, tota joia. Qui la vol? Que ja em salta la finestra, clavellina, i un clavell vessant llum la queixalada, i ara sagna, però el coet de perfum que se l'enduia me la clava. Tarda els ulls, tarda el pit, ròssec de tarda, llum a l'ànima.